fotos mira, desde Roca Corva. Mira, allí se ve el lago de Bañolas. Potser m'equivoco, tio, però aquella part d'allà tot allò és cap de creus. No, sí, sí, tant i tant. La punta aquella, allò d'allà, aquella punta, és cap de creus. Vols dir que no? Això és el de la part de Torroella de Montgrí.